Educació destinarà 30 milions al Pla Edificant del Cira. L'Institut José María Parra serà rehabilitat amb un pressupost de 9 milions d'euros. La prioritat serà per al Rei en Jaume, que es construirà el pròxim any, i al Blasco Ibáñez es continuaran noves aules d'infantil. Està, per una banda, el tema dels dos instituts. El tema de... s'ha acordat que ja s'ha començat tot el tema del procediment per a la construcció d'un nou institut en el Jaume, un nou institut que el que consistirà serà en construir tot un aulari nou en 20.000 metres quadrats que es necessiten per a l'aulari, en la zona lliure d'espai de l'institut, i mentrestant els alumnes continuaran donant classes on estan. Les obres es realitzaran en vacances, siguin de Nadal, Setmana Santa o les d'estiu. És una vegada construït i aquest nou edifici, aquest nou horari, se traslladaran els alumnes, se derribarà a la part vella, mantenint la UNED i la part de secretaria com a emblema de lo que era l'antic Institut Rei en Jaume, i ja se col·locarà la visió complementària. Això en quant a l'institut, que està, segons els càlculs, no ho puc dir d'això, però estaria al voltant de 11 milions d'euros. 11 milions d'euros. El Parra serà remodelat i ampliat. El Parra ja no és la construcció d'un nou institut, sinó que s'accepta per part de la comunitat, el suggeriment de la comunitat educativa de mantindre l'edifici Baumans, que és d'un modernista, i seria una remodelació, ampliació, remodelació. Val? I després, però que això s'ha de quantificar, s'ha de dissenyar i tal. Mentre que el Jaume s'ha de el disseny, perquè és un disseny ja propi d'un institut com el número 11 d'ells, que està tot dissenyat i preparat, que se pot, diguem, ubicar en el Parra, haurà que fer una nova reestructuració de lo que sigui aquesta remodelació. Tot projecte ha d'estar adaptat. Els dos instituts estarien en 24 unitats de secundària, 8 de batxillerat, el Jaume dos cicles formatius i el Parra un cicle formatiu. Entre les millores previstes per a altres centres, la primera autoritat local ha destacat la inversió de 1,5 milions d'euros en el Col·legi Blasco Ibáñez, on el Pla Edificant preveu la construcció de noves aules d'infantil.